Què ens impedeix anar cap a la llum? Moltes són les causes que ens impedeixen fer el pas definitiu, quan acaba la vida del cos material, i continuar amb la vida d'esperit, d'ànima. Durant diferents episodis parlem d'aquest fet. Avui tractarem l'amor. Resum de les comunicacions realitzades el dia 21 de gener del 2019 a l'Espai Espiritual, on vam atendre a dos germans, els que patien aquesta situació i no feien cap pas per anar a la llum. Comunicació atribuïda al germà Josep. Que la pau del Pare sigui amb tots vosaltres, germanets. Avui sóc jo el que us dirigiré unes paraules sobre aquests dos germans, els que els costava fer aquest pas cap al lloc que els correspon, cap a casa, cap a la llum. Aquest lloc li podem donar tants noms, ens els podem imaginar de tantes maneres, però en definitiva, l'important és que a ells els costava molt fer aquest pas. Aquests dos germans són un exemple que l'amor ens pot impedir anar cap a la llum. Un germà es trobava al revolt d'una carretera. No sabia el que li havia passat, però que hi havia alguna cosa que el retenia, que el feia quedar allà, unes flors, unes dones que ell ja no coneixia. Aquestes dues dones que fidelment, convençuda d'estar actuant correctament, portaven puntualment unes flors en aquell lloc en record d'ell. El lliurament de l'amor que mitjançant aquelles flors li oferien les que havien estat mare i germana i que ell no acabava d'entendre, però se li clavaven al pit. Com ho ha esmentat, el frenaven. La seva ment no ho acabava d'entendre, però el seu inconscient sí. Perquè quan hem desencarnat, ens adonem encara que sigui inconscientment del que passa al nostre voltant. A vegades hem estimat tant, de vegades ens han volgut tant, que som incapaços d'avançar cap al camí que ens porta a la llum. Ens frenem, ens quedem aturats, inconscientment i immòbils alhora. Aquest era el motiu que estigués parat aquest germà en aquest punt, l'amor. L'amor que podríem arribar a dir fins i tot desmesurat. Tot i que l'amor mai ho és. Utilitzo aquesta paraula simplement perquè tanta quantitat d'amor que amb molt bona voluntat però mal conduït. Podeu pensar, com puc dir que l'amor pot estar mal conduït? Sí, germans, en aquest cas sí, perquè aquest amor no deixava que ell evolucionés. Alhora, aquestes germanes que el tenien present sempre, que li portaven aquestes flors, elles també frenaven la seva evolució. L'altre germà desencarnà molt jove i també per causa de l'amor. En aquest cas, per tot el contrari, perquè aquest amor no hi era. Generalment, quan es parla que l'amor frena, que no deixa evolucionar, que no deixa seguir, sempre pensem en la primera classe d'amor que hem esmentat, l'amor de l'altre germà. Aquest segon germanet no podia continuar per la falta d'amor. Aquesta manca d'amor que ell us ha dit,
que no recordava haver-lo trobat mai. El fet d'escoltar de la mateixa mare que no l'estimava, en haver estat abandonat a la seva sort. Aquesta sort que es va acabar aquell dia d'hivern que en unes escales d'una església va deixar el seu cos perquè la seva ànima volés, però la seva ànima no volava. No volava perquè no volia creure que la vida continuava, ja que ell no volia seguir sense ser estimat. El seu desconeixement, la seva ignorància el frenava. La manca d'amor no el deixava evolucionar. Però tingueu en compte que tant en un cas com en l'altre estem utilitzant la paraula amor. És a dir, simplement perquè entengueu que l'amor ens frena, no ens deixa evolucionar. Hem d'estimar, naturalment que hem d'estimar, però hem d'estimar amb coneixement, hem d'estimar deixant que els altres volin i no deixar-los al revolt de la carretera. I hem d'estimar sempre, perquè no quedi cap germà sense amor, perquè la manca d'amor ens porta també a quedar aturats en aquesta evolució, sense deixar-nos emprendre el camí que ens portarà cap al Pare. Res més, germans, simplement aquest punt de vista, aquesta experiència d'avui, perquè reflexioneu, perquè quan llegiu, quan es parli que l'amor frena, tingueu en compte que hi ha dos vessants d'aquest amor. Res més. Que la pau del Pare sigui amb tots vosaltres.